Tens una empresa o ets autònom? Anuncia't amb nosaltres. Televisió online de La Costera. Tot contingut propi i original. Més de 200.000 reproduccions al 2022. Facebook, YouTube, multiplataforma. TV a la carta. Tarifes ajustades. La nostra audiència t'espera. Ací, a 10 TV. Què tal, família? Molt bona vesprada, benvinguts de nou a Parlem de Falles. Qui ho diria després d'un any quasi sabàtic que ens hem agafat perquè en el 2023 no hem pogut realitzar el programa, però per les Falles 2024 sí, ja estem. De moment estic jo sol, però com sempre m'acompanyarà la meva amiga, confident, la que es menja el marrós del programa també, Laura Martí, però això serà quan anem a les comissions, que aquest any ja vam avisar ja fa temps, però ho tornem a dir. Aquest any som nosaltres els que ens desplacem als casals, no són les falleres que venen així a plató, val? Però avui sí, perquè avui tocava lluir-les i avui tocava tindre-les al nostre plató, a les màximes representants ja de les falles de Xàtiva 2024, que és raro perquè fa 2 dies estàvem despedint a les de 2023, però ja estem. I vam tindre, bueno, primer le presente, després dic la conya que van tindre, és del canal. Vera, Patri, què tal, com esteu? Falleres majors de Xàtiva. Què tal, com esteu? Bé, sí. Nerviosetes, no? La primera entrevista ja així en tele ja. Però bé. La conya que teníem és que tots els anys la infantil sí que canvia el nom, però portem una tendència en els últims 4 anyets que les falleres majors són o Patri o Laura, o Patri o Laura, o Patri o Laura. Van així alternant-se. Sena que suposem que les de 2025 pues, li toca una Laura. Sena que... Bueno, la primera pregunteta és, ja comenceu a ser conscients de lo que acarreja ja la joia i sé que porteu penjar ja oficialment? Conscient, no m'ho acabé de creure. Ja com hem tingut la programació La presentació pública. Això, la presentació pública. Jo també me li entre novenament, presentació pública, n'hi ha tantes coses que dic, no sé quin acte és, la presentació pública. El saber estar ahí. Com vau viure aquest acte que se vos nomenava públicament ja i per primera vegada com a falleres majors de Xàtiva? Bé, nervioses perquè era el primer acte així més públic i venien tots estos amics i te presentaven a la ciutat. I, bueno, bé. Sí, no, Patri? Sí, nervioses i com a anècdota, Vera i jo mos pesava mogolló el ramell. I anaven dient, canvia de mano. I anaven passant-nos el ram de mama. I perquè quedara la mateixa mà era... Claro, perquè quedara boniquet. Bueno, i també s'ha de presentar ja oficialment les vostres cos d'honor i acompanyants. Com vau sentir en plan la primera foto ja oficial d'estar tots ja en la vostra companyia i arropant-vos des del minut ja 0 fins a que acabem ja el regnat? Molt emocionant perquè, per exemple, per a mi ha sigut tot este any de fallera major infantil de la meva comissió amb ells en tots els actes. Entonces, pues, també voldria estar en ells un any més. I tu, Patri? Pues per a mi és tornar a repetir el 2011. Som les mateixes amigues i una alegria. O sea, que me digueren totes que sí va ser impressionant. I sobretot tindre una família xicoteta. Que claro, la cosa d'això, has tingut la gran sort de que vas a repetir, però de diferent forma, el 2011, però ja en plena consciència ja de saber lo que és el càrrec, no? Exacte, sí, com a màxima representant. O sigui, i que tinguin la mateixa gent que te va acompanyar aquest any, crec que és una sort i no totes, crec que podem dir-ho, perquè la vida de la gent canvia, potser no totes són falleres, o potser sí, o potser tenen dificultats, però xica, ja has tingut una sort. Sí, és que elles estaven més nervioses que jo antes de la telefonada, imagina't. Ahí volia anar. Fa ja 2 setmanetes i algo d'eixa telefonada al migdia, que a començar per tu, perquè vam ser la primera que vam recibir aquestes reaccions i la primera que vam anar a veure. Entonces, com vas sentir
eixa telefonada de l'alcalde i Xaliva? Pues molt emocionant, quan vaig agarrar el telèfon no podia ni vocalitzar, estava plorant ja i m'estaven intentant abraçar però jo els apartava perquè si no no podria parlar i tots xillant i dient que es callaren tots perquè si no no sentia Roger i vaig tenir que dir més de 3 vegades què? Perquè no el sentia. Bueno, però per almenys en guany no va haver ninguna equivocació com va haver anys anteriors. Sí. I què va sentir quan vam anar la premsa, la Junta i totes les falles, bueno, la fallera major i fallera major infantil 2023 ha donat eixe ram i a ser ja que eres la fallera major? Molt emocionant quan vaig veure a Noa i a Laura i a tota la Junta perquè Noa, clar, de l'any passat jo ja la conec i ens vam fer una molt bona amistat i quan li vaig dir que jo m'anava a presentar pues, també ella me va animar. I tu, Patrick, què vas sentir? Perquè vam tardar una miqueta més a ta casa. I la telefonada al principi se va equivocar. Sí, va faltar un zero per a poder telefonar, però... Teléfono apagado, i jo, què? Mos van quedar en plan, no pot ser perquè és el dia, però no, va ser error que va faltar un zero, però quan va sonar aquest telèfon, com ho vas viure? Nerviós. És que en ma casa estaven nosaltres 5 i tots darrere, entonces va ser com... Dios, i vaig penjar, també no el sentia bé, o sigui, que tot el món xillant no se sentia. Me va dir coses que després en el vídeo he dit, no li vaig contestar al pobre. Perquè no vaig sentir, bàsicament. Però és que vaig pensar i me vaig ficar a plorar de la tensió del moment, de no saber què va passar. També vos dic que teníeu les dues cases a reventar de gent, O sigui, en vera no podíem entrar i l'aire a tope i no donava més i tu també va ser complicat, en plan, anem a veure com us organitzem per poder-ho quadrar tot. Família, pares, és que estàvem tots. Faltava el gos. Gent de la falla, jo i meus gats tancats en una habitació i tot. O sigui, això és bo, no? Que la família està recolzant-vos, però la vostra família fallera també està ahí des del primer moment i això dona una certa tranquil·litat, no? Saber que faig el que faig van estar acompanyant tots els costats. Sí. Perquè les va fallar de la campanya que feia de a tota hora stories, estaven quasi, crec que ells més nerviosos que inclús vosaltres tres, que era a veure a qui va sonar-li el telèfon. O sigui, i les pròpies comissions jo les notava en plan què vos passa un guany? O sigui, vos note a les 3 comissions les notava en plan a tota hora en Instagram, a tota hora dic què vos passa un guany? És millor en Instagram i Facebook, si no la gent s'entera més. Sí, no, es van enterar moltíssim perquè nosaltres en el directe ens vam assustar en plan què està passant, que han connectat fa 2 minuts i n'hi ha 100 persones connectades. Vale, estem ahí tensos en que no se'n vaig a l'internet. Jo li dic a les mares dels meus acompanyats, no entreu, per favor. Baixeu la veu. Sí, perquè n'hi ha un cert retras entre la telefonada real i el que se veu per el directe, que dic... Estan mirant, que estan marcant i potser ella està sonant el telèfon. Ai, m'assustaven perquè dient, ja va, està tocant. I jo veia que no s'enxufava i dic, ai, que no me toca. Bueno, ara ja els pròxims actes ja són més relajats, hasta que comencem ja gran teatre, coses més potentes, però abans de la Setmana Fallera, quin és l'acte que més ganes teniu de viure com a falleres majors, abans de la Setmana Fallera? La presentació. Jo opino igual. Sí, no? Tingueu ja aquesta il·lusió que s'ha obligat les portes del teatre i quan t'obris de baixar i tots estan aplaudint i mirant. Sobretot quan t'obrin les portes traseres del teatre i sonen les albes. Sí, les albes. És pes de punta. I quan estàs assentada de l'escala esta. En la caïda. Que t'il·luminen a tu. Jo us pregunto, perquè clar, encara ens coneguem, el segon contacte que tinguem, vosaltres heu de plorar. Sí, molt. Bueno, pues aviso a la navegante de Junta que prepareu un bocador per aquests dies. I això no. És que jo ploro algú que no conec i ploro jo. Sí, jo també. A mi m'està passant, sobretot en TikTok últimament, però... No, és que jo em pregunto perquè quan aquests moments en plan molt emocionant, està a la micra que te digui que no te rosen i ja estàs plorant. Sí. Vale, per si encara si no ens preparem. Bocador, sí. Perquè no, vosaltres no ho sentiu la gent tampoc, però quan estem fent aquests actes en directe, de normal jo estic en creació i les càmeres, quan comencen a vindre o discursos o mantenedors o moments, sempre es dic una càmera primeríssim plano a la seva cara per veure les reaccions més que res. Sí. Que potser ja nosaltres estem plorant també de les càmeres, perquè diu, per què?
Nosaltres continuem, però bueno, mos ha passat. I ara de la setmana fallera, aprovecha per tu. Ja t'ha vist la vista en plan, la setmana fallera. Quin és l'acte que més ganes tens de viure com a feina menjar infantil? La Baixa de Sant Josep i la recorreguda. I mira que el guany ho tens fresc, no? Perquè haver sigut de la comissió, ho tens fresquet, però són aquests dos actes, no? Que te vas quedar la setmana fallera. Els més emocionants. Perquè ara ja la Baixa de Sant Josep era que la teva falla t'esperava en la placeta per animar-te tots i veure. I ara ja no sols la teva comissió, sinó ja són totes les falles. Pues sí, és en plan un escalonet més, no? Sí. I tu, Patri, no sé, que te recordaràs de l'últim any infantil, ho dudes, no ho sé. Jo no me'n recordaria, però com esperes viure aquesta setmana fallera i quin acte és el que més ganes tens? Jo em quedo en l'ofrena. Per a mi l'ofrena és el més important. Per a mi és que cada vegada que entra a la seu em fica a plorar. És un sentiment. I destacar també el Sant Josep perquè és una cosa que sols tinguem deixat i vins. I de l'acte més mediàtic, de més tensió, nerviosisme, no sé si sabeu per on vaig, però un balcó, un ajuntament... La crida. La crida. Què espereu d'aquest primer acte, que és el que realment més imponent, podrem dir, tingueu en plan, soc jo qui dona l'inici a aquesta setmana fallera. Com espereu? Perquè va vindre, aquest acte ja us he vist que va vindre. Com espereu aquest dia? Jo crec que serà eixir al balcó i ficar-me a plorar. Perquè veure a totes les comissions, veure com dius a l'inici d'aquestes falles que seran tan especials i donar tu l'inici, que això no pots fer-ho tot el món. Home, jo anava a dir, veure vas a veure poc perquè tens molts focus en la cara, però algo s'intuís o s'escolta. Tu, Patri, com esperes viure aquest dia? Jo soc molt nerviosa i jo crec que eixiré al balcó i se m'olvidarà tot. Però bueno, en calma, poquet a poquet, ho traurem i és que és impressionant. Sí, perquè tu ho has viscut, no, com a fer menjar infantil, però si no recorde mal, 2011. allí ja se parlava la infantil també? Vale. Sí. Entonces... Jo vaig eixir al balcó i vaig dir socorro. I vaig soltar el discurs de lo nerviosa que estava i me vaig girar i li vaig dir a María José: hi ha molta gent. I em va dir, xica, calla, no m'ho diguis. Home, una miqueta de gent, o sigui, és un acte... I cada vegada més gent. És un acte poc massiu. És un acte poc massiu, que no va la gent, que passa ràpid, que no tens tensió, no tens res, en plan... faig un discurs des del balcó a l'Ajuntament i ja està, i em vaig a casa tan tranquil·lament. Per lo menos no es veuen de prop. Clar. És com... Bueno, tens una certa distància. O sigui, l'estar del balcó de l'Ajuntament tens un... Vale, però també això implica, en plan, estic a la vista de tot el món i te puja més el nervi, no? Però ho farem fàcil i ameno. Home, sí, vos dona bé parlar les dos, perquè ja en la presentació pública no se va escoltar molt bé el discurs, però va estar bé, decent, coordinat. Entonces, per aquesta part jo ja vos dono ara, en plan, anem bé ja des de l'inici i suposo que aquest dia els nervis també estaven una miqueta a flor de pell, no? Sí. O sigui, perquè jo vos vaig veure a totes ja en pinyeta, ja vinguem pa casa i dic uy, esas caras ya de nerviosismo. Vera i jo vam quedar un dia antes per preparar el discurs un poc. Mos el vam estudiar i tot. Però superbé. Entre les dos fem un bon equip. I ara ja va començar els actes oficials, ja. Sí. Ja heu anat crec que a un cap de setmana poc intens en quant a actes fallers, entre el cap de setmana esportiu i la inauguració dels jocs de taula, que com heu viscut els vibes d'aixòs primers actes ja com a representants? Pues l'esportiu, quan va entendre que xutar el balcó, que no ens van coordinar bé. No, bueno, això de xutar i de fallar no molt, no? No ens van coordinar bé, vaig xutar jo per l'altre costat i pues al final nos van riure un rato i ja. Vaig una miqueta a un quadro, no d'inauguració. Però bueno, vaig ir bé, vam xutar recte. I després de la inauguració dels jocs de tauleta, com es vau sentir? Com vau veure aquesta recepció de totes les comissions falleres? Un poc, estrany, perquè es van ficar tots en fila i dic, ja tinguem que passar per ahí. Però bé, molt bé. Senzilleta, van dir 4 cosetes, que tingueren sort i tal, i
a jugar. I després totes les falles majors van fer pinya i vam sopar. Sí, o sea, ja comenceu els dijous, com les de I ens vau trobar a nosaltres. O sea, com les d'enguany ja comenceu els dijous, no puguem dir de anem a reunir-nos, no? Això crec que és... Estem fent molt bona pinya. Això jo crec que és el que més importa de la festa fallera, més allà de ser el representant de la ciutat, que és una cosa molt important, però el que queda després són els records i la vivència i la gent que t'emporta. L'amistat que t'endús. Que jo sé que les d'enguany han fet molt bona pinya, entonces vosaltres si ja en el primer acte ja ho ha començat, entonces ya es en plan, venga, empezamos de nuevo. La familia del 2024. I tu, com estàs veient estos primers actes ja? Pues molt intens ja, per ara jo no conec a moltes infantils, sols conec a les de 2 comissions, Sant Jaume i la comissió Sant Jordi, i per ara fem el mateix que elles per sopar, però és divendres. Veus? Mira, elles són més listes. Sí. Se poden aprofitar i ja estan el cada setmana. Home, en la meva defensa diré que jo cada any pues, me queden els noms de la Junta, que són els que conec, i cada any tinc que renovar tot en plan, venga, anem a la xuleta, tú quieres, con les dones majors de Mante, tú quieres. Pues yo cada any igual. Entonces, al final ja acabem conegant tots i és una altra part de la família nostra, la nostra comissió i la gent que forma part del nostre any. Sí. De normal les preguntes de com va sorgir les fem en les proves, però ara vull preguntar-vos com vau viure eixe dia de la vivència, de passar l'entrevista del jurat, com vau viure en plan... Sé que és complicat, perquè és nervis a rebentar, però com vau viure aquesta sensació, perquè ara ja puc respirar tranquil·lament, perquè ara ja sou les màximes representants, però com vau viure eixe dia? Tu o jo? Jo? Les dos anem a contestar igual, o sea que... Al principi super nerviosos vam arribar als xusgats i vam quedar tots, jo dic, a veure en quin cotxe mos claven, com mos claven, on anem? I res, vam anar al Cires, vam presentar el jurat, la veritat que jo pensava que anaven a ser més... Estrictes. Sí, més estrictes i van ser superfamiliars i superbé, o sigui que vam estar super a gust, mos van ensenyar moltíssimes coses al Cira i res. Després, quan vam vindre a Xàtiva, és quan va començar l'estrès, tots ja van amb el monyo. Sí, els 30 minuts per anar a casa. 30 minuts després van ser com, corre, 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 vamos. Però bé, superbé. Sí, perquè per posar en context a la gent, vosaltres la convivència la feu vestida de fallera, però després, quan torneu, tingueu 30 minutets per llevar-se el traje de fallera, llevar-se el monyo, ficar-se elegant per entrevista en premsa i acabar l'entrevista del jurat. Entonces és en plan, venga, i si dirà adrenalina bé, no? Adrenalina a tope. Els meus pares van dir, ja se n'ha anat, ja podem respirar. La xiqueta ja així en el cotxe ja anem a fer una fila i una valeriana. I menys mal que vera jo tinc el monyo rissat, que és un avantatge en part, que és més fàcil. Siguen ràpid. Sí, perquè quan te lleves el monyo de fallera, jo no tinc experiència, però sí que ho he vist, que te se queda una miqueta tot rull i si tens el monyo llis i te'l tens que planxar, en mitja hora no t'haurà temps a res. En això tinc un poquet de Sí, això és banyar-te, fas així i ja està, ja tens un monyo. És que ja te banyes per així i la... ¿Dónde voy? Que me sobren 25 minuts encara. A mi em van sobrar minuts. Dame 4 per fer un TikTok. A veure, veus? S'ha de ser productiva en la vida. Me sobren 4, doncs faig un TikTok. Però vau plegar bé de temps. Sí, super. I te la vam a plegar crec que a la mateixa hora. Sí. Perquè crec que jo estava plegant al juzgat i alguna de les dues vos vaig veure plegar. Jo crec que tu vaig coincidir. O sea que va ser en plan, venga, I en aquest moment que vas arribar con les càmeres un poc, ja mos tallen un poc, però... Però tampoc mos van portar gent mal. Ja no farem amigues de les càmeres. No vos quedava tres, perquè aquestes tres anem a veure-les fins el dia que acabeu el regnat, aquestes tres les anem a veure. A mi crec que no tant, però... A mi sí. Per què dir que no? Si jo dia un any en el comiat de Laura no vaig a plorar, perquè ha viscut unes falles a gust, tranquil·lament, no, què va? Sí vas a plorar. No vaig plorar. Menys mal que jo no parlava, que parlava un company meu, i dic, a mi no me senten només que és càmeres i sentirien càmera 1, càmera 2, dic, ja, me dona igual. Bueno, pues jo crec que ja no me queda molt més que preguntar a vos. Bueno, sí, com estan visquent les vostres comissions? Perquè és una cosa que vos pregunten, com esteu visquent vosaltres? Però com estan visquent les vostres comissions? Jo crec que
No sé, és que per exemple la meva junta és jove relativament i és la primera vegada que presenten una fallera major per a Xàtiva, entonces per a ells també és una experiència nova. I és que ho estan visquent com si foren ells també part de ser fallera major. Estan supercontents i apoyant-me en tot. És que no podria demanar més. Me costa perquè tens una junta una miqueta intensita. Són joves intensitos. Sí, millor. O sea, són intensitos perquè es conec massa bé, són intensitos, però per aquesta part, o sea, guai, perquè la tens ahí a la comissió i saps que... Han estat en tot. I van estar en tot. Sí. I tu Vera, perquè ja l'any passat ja van estar en tu, com a fallera major infantil de la comissió, i ara com a Xàtiva, com estan visquent també la comissió el que tu sigui la infantil de Xàtiva? Jo crec que estan molt orgullosos perquè sóc la primera infantil de Xàtiva, de la comissió, i per exemple la que és enguany fallera major infantil, pues ella i jo ja ho teníem planejat tot per ser juntes, i l'any passat volia que ella fos la meva presidenta, i enguany ser jo la seva presidenta. Però com després de ser fallera major infantil jo volia ser de Xàtiva, pues este any ja me vaig presentar i la meva comissió ja estava superorgullosa de mi. Pues sí, n'hi ha pasta, no? Perquè era la primera i això, vull que sona, la falla li porta un honor i un càrrec que dius, si de normal ja les comissions ja se volquen, quan eres la primera o d'una junta o de la comissió, en plan, demana el que vulguis que anem a estar al 1000 per 1000. Pues, xiques, jo no us puc preguntar ja res més, perquè no tinc res més que preguntar. Estaríem 1000 hores xerrat, però potser no tindria aquí en la tele. Entonces, res, des del canal vos donem la enhorabona. Anem a disfrutar tots els actes, no sé quants, Moltíssims. però molts. Entre 50 i 300. Però anem a disfrutar moltíssims. I res. Sí, no res, és que Xàtiva tampoc n'hi ha molt d'actes feller, o sea, tot el cap de setmana, a medida que s'acosta setembre anava a dir, febrer ja comença a haver més actes i ja en març pues ja xafes en casa. Adiós. Crec que en març no xafes de casa ni per dormir. Jo crec que tampoc. Per canviar-te i dir, ala, adiós. Adiós. I poco más. Pues res, anem a disfrutar molt aquest any ja vostre i anem a acompanyar-vos fins a l'infinit i més enllà. I res, si vulgueu dir-vos algo a xativiens o a les vostres comissions, en plan, hola, ya estamos aquí, empezamos. O donar les gràcies, per exemple, per si busqueu blog ja, per donar les gràcies o el que siga. Pues donar les gràcies per confiar en nosaltres i que anem a fer un superequip i anem a representar Xàtiva com es mereix. Sí, no? Juntes. Juntetes ja està... Que ja, per lo poc que nos coneguem, ja fem bon equip. Si tinguem hasta el mateix color favorit, som un calco. Quin és? El morat. El lila, sí, morat. Ah, mira, veus? Fora de lo típic, pues sí que és complicat que tingueu el mateix gust hasta pel color. Però bueno, que l'he dit, que anem a fer molt bona família. O sigui, al final aneu a viure moltes vivències que sols vosaltres... Aneu a viure moltes vivències i moltes coses que per molt que esteu rodejats de gent, sols vosaltres dos aneu a entendre el que és. O sigui que això va ser un nucli infinito, podríem dir ja. Així que, pues res, l'he dit, enhorabona, i ara ja sou les fallers majors d'Iniciativa. Ja només falta que Roger o el futur alcalde que entre, que encara estem en època de veure qui va fer cada cosa, vos imposa aquesta banda en el Gran Teatre, que en res, ja estem allí, o sigui, ja estem tocant totes les manetes, ja està ahí, ja. I res, acabo de disfrutar tot aquest any que sols acaba de començar. I passa ràpid. Sí, passa molt ràpid. O sigui, en plan, estàs a la setmana fallera i dius, com pot ser? Si jo fa 2 dies encara estava fent entrevistes en plan, vaig a ser, no vaig a ser, vaig entrar, però no, o sigui, passa volant. L'última pregunta, ja esteu començant a mirar teles, coses d'estes, no? Sí, no? Bueno, ja vos passarem el sobre perquè mos envieu la info tancadeta en un sobre pel dia d'eixa presentació. Però dit, moltíssimes gràcies per tot. I a vosaltres, doncs, la setmana que ve ja comencem el tour, la gira anava a dir d'orquestes, no, la gira fallera per els casals i res, que ja comença a parlar de falles, una quarta temporada, qui ho diria, Fins por de família. Adeu.